El Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a la derrota contra la Muntanyesa i només pensa en retrobar el camí de la victòria després de no fer-ho en les dues últimes jornades. Aquest diumenge els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa, aquest cop davant el Masnou. Els agarencs ocupen la sisena posició amb 21 punts, a només dos de les places de play-off, que podrien recuperar si guanyen els maresmencs i es produeix alguna ensopegada entre els quatre primers classificats. De fet, aquest dissabte hi ha un enfrontament directe entre Sant Feliuenc, 5è, i Europa 2, en el partit que inaugurarà aquesta 13a jornada. El Terrassa, però, haurà d'esforçar-se al màxim per emportar-se la victòria davant d'un rival que ha anat de menys a més en les últimes jornades. Sota les ordres de Miguel López, el Masnou no ha notat el canvi de categoria després de l'ascens aconseguit la temporada passada. Ocupa una tranquil·litzadora 11a posició amb 16 punts i no coneix la derrota en els darrers 5 partits amb un balanç de 3 victòries i 2 empats. L'últim, aquest diumenge a casa, contra la Rapitenca. A més, es tracta d'un equip que basa la seva fortalesa en el treball defensiu i que rentabilitza al màxim els seus gols, ja que només n'ha marcat 10. Per aquest partit, Carrillo té les baixes dels lesionats Pedro, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado, així com Batanero per sanció. Jaime, que no va jugar ahir amb la selecció catalana amateur per una sobrecàrrega als isquiotibials, és dubte. La bona notícia és la recuperació de Juancho, que entrarà a la convocatòria. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Héctor Robas Bondía.